Carregat de novetats en aquesta ja cinquena generació, el superven de Renault Clio estrena plataforma CMFB, augmentant rigidesa, reduint el pes i fent-lo més compacte però igual d'habitable. Varia el disseny per acostar-lo al Megane, amplia ostensiblement l'oferta tecnològica i pot anar equipat amb una gran varietat de motors, 3 gasolina, 2 dièsel i en vindran un amb GLP i versions híbrides.